creuaments, els talls, tapant forats, amb més problemes per la sortida de pilota, però en definitiva un Badalona que, a més de la pressió, després té homes a dalt, amb molt de talent, amb són molt descarats a l'hora de jugar, com Joan Bordallo, Marc Fuster, jugadors ràpids, habilidosos per les bandes, davant d'un Barça que acostuma a veure'l amb més possessió de pilota, més joc una mica previsible, però que després en un parell de moviments tàctics és capaç de plantar-se davant la porteria rival i crear oportunitats. Veurem la intensitat defensiva actual, la primera equipació per disputar aquest partit, en el qual ja està tot a punt. L'àrbitre que mira els seus assistents, comprovant que s'arribi a l'hora en punt, a un quart de sis, perquè és l'hora que comença la gran final del torneig de cap. La passada llarga, ja buscant a Marc Fuster. S'avança Nico Takahashi. Salta. Toca cap a Javier Moreno. Bona el desdoblament de Nico Takahashi. La pilota era molt bona, aquesta centrada, però no ha trobat rematador. Anava Jordi Coca, el germà bessó de Jan Coca, que avui està a la banqueta. Doncs que no ha arribat, de verdader miracle. Observin aquesta centrada, Espinel, sortia el Barça, però està atraient a l'equip del Badalona perquè vagi a pressionar dalt, i això creen espais al darrere. Sí, però aquí a treure la gent amb una banda, pressionant de 3 o 4, és mala política. S'ha deixat recular massa el Barça en aquesta acció. I ha quedat pràcticament ofegat amb una banda, un bon treball de pressió. Compte ara, Espinel, ha rebut la falta de Moja, i aquí hi haurà targeta groga. Si va al cor de Déu. Doncs no sé si és... El davanter ha caigut a terra, és evident, però no sé si anava amb la intenció de fer-li la falta o és que han ensopegat. Ensopega. És involuntària, però... Però és falta i targeta perquè no hi ha espais per la banda esquerra. Ho prova el Barça per la dreta. La pujada de Joan Anai al lateral. Arriba fins a la línia, la centrada, i ha d'atrapar Raúl Pérez, perquè Espinel no ha pogut rematar en condicions. Però fixa't que totes les sensacions de perill, tant per un equip com per l'altre, passa per les bandes, eh? Obrir molt la defensa contrària, o obrir al màxim la defensa contrària, en base a entrar amb velocitat per les bandes i posar centrades, aviam si hi ha sort i encerten les rematades. El que passa és que els centrals dels dos equips... Un esquerrà que pot tancar molt la seva centrada. Takahashi, salta Moja, refusa amb el cap. Compte per Jean Molina, el xut a fora. I a córner. Sí. A més, aquest, el perfil de Biel Vicenç em recorda molt el d'ahir de Gerard Hernández. Són del mateix... Patró. Del mateix patró. Cins espigats, abarcant molt. De Marco. Per Fuster, compte el xut. Quina aturada! Boníssim. Quina aturada! Boníssim. D'Aaron Alonso, el xut amb l'esquerra de Fran Rodríguez, espectacular, tal com li ha arribat la pilota. Quina gardela i espectacular, eh? És una mica centrada, però bé, no té gens de fàcil d'aturar aquesta pilota, molt bé. Amb quina decisió, Fran, ha engaltat el xut. Compte que el porter demanava 4 jugadors a la tanca, només han situat 3. El xut de Javi Moreno, per baix. La intenció era molt bona, però clar, l'ha tocat una mica amb l'empenya interior i aquí perd força, i més quan amb aquesta superfície que va frenant la pilota. Cristóbal, punxant la pilota sobre el punt de penal. Compte el xut, per baix! La pilota que ha sortit fregant el pal dret de la porteria del Badalona, Jan Coca. I no assenyala fora de joc, eh? No. El xut anava una mica amb pentes i rodolons, però tampoc no ha trobat cap jugador que pogués fer la rematada final. Héctor Ford ha sigut el rematat. Jan Coca. Ah, Jan Coca, sí. Aquí, i no ha arribat pels pèls. Nil Calderó. Doncs mira, empatat en ocasions. Sort que l'ha punxada una mica Héctor Ford. I després el xut creuat. No hi ha arribat pels pèls Nil Calderó. Perseguir aquesta pilota, sense èxit, pressiona sobre Ricard Pulido. La demana Cristóbal, no es complica, tocant de primera sobre Ricard. Compte que ara aquesta sortida
S'ha equivocat, Ricard, i hi ha penal favorable al Badalona. Es posa les mans al cap al central del Barça. Penal innocent. Però sí, és allò de voler jugar totes les pilotes. Sí, sí. Ha dubtat entre passar-li al porter. Ha estat Murri guanyant-li el terreny Eric Blanes. Sí, sí. Forçant el penal, clar. Sí, perquè es llença a sobre, veus, aquí. Intenta apartar-lo també. Vinga. I compta Marc Anglès. Ara hi ha una mica de tensió. Entre Cristóbal i Anas, el Falús. Els jugadors que volien entrar un possible rebot. Escoltava amb l'àrbitre fins i tot, Marc Anglès cap a la pilota i el gol! Ha marcat el capità del Badalona transformant en aquest penal amb molta sang freda, enganyant completament Aron i el Badalona que s'avança en aquesta final. Sí, sí, ben llançat, eh? Ha anat a lo segur, un dretà a baix i molt ajustada al pal de dins. El pal de dins que diem, sempre te recordes, no? Aquell segon pal que hi havia, sí, el pal del darrere. Això, si tocaves aquell pal, és que estava ben llançat el penal. Doncs bé, completant un torneig molt... Ha recuperat precisament el Barça, Jan Coca. La passada era bona, cap a Antonio Martín, hi havia fora de joc. Aplaudeix Ivan Cuadrado perquè el desmarcatge era molt bo. Jan Coca havia arrossegat. Tinc els meus dubtes, eh? Perquè Moja... Jan Coca havia arrossegat, venint a aquesta posició. Cristóbal. Moja es creua. Compte perquè ja crec que Cristóbal Muñoz li ha donat una rampa. Sí, sí, sí. Sí, perquè hi era un sobreesforç a l'hora d'emportar-se aquesta pilota. Sí, sí, sí. Ja poden escoltar que queden 3 minuts de treball, de compromís, de sacrifici del Badalona. 3 minuts per intentar remuntar, eixugar aquest... Falta. Déu-n'hi-do, també, per això. L'altra falta que ha rebut Biel Vicenç, el jugador que n'ha rebut més. Avança línies. Ricard Pulido ha evitat el segon gol. Falta, falta. S'acaba el partit. S'acaba el partit. El Badalona, que és el nou campió d'ADCAP en aquesta 5a edició, gràcies a un gol de Marc Anglès de penal. Al minut 26 d'aquesta segona meitat.